al carrer amb disfresses de pirates i princeses. El mes de febrer ha arribat i Carnestoltes ha tornat. Ei, hola, què tal? Esteu contents? I arriba el carnaval. Avui vos vinc a ensenyar com fer una disfressa superxula, de zebra. I sabeu què? És el material reciclat. No fa falta que compreu res, ho tindreu tot a casa. La voleu veure? Vos agrada? És xulíssim i és superfàcil de fer. Mireu. Què? Vos ha agradat? Vos animeu a fer-la? Preneu nota del material que necessitarem. Hi ha gent que diu que és el rei, altres no poden anar amb ell. Quina festa al carnaval, ara fem tots animal. I Carnestoltes, molt poques soltes. Esteu preparats? Pues som-hi. El primer que farem serà fer els retalls, com els ulls, la boqueta i els foradets que necessitarem per després posar la cinta. Com veieu, s'ha de retallar l'overa. Aquesta part la reservarem perquè la utilitzarem més tard. Com podeu veure, jo l'he pintat de color blanc, però vosaltres podeu fer-ho com vulgueu. Comencem. Primer marcarem els ulls. Més o menys, mos ho provem. I ho dibuixem. Si veiem que mos ha quedat molt petits o molt grans, no passa res. Després ja ho retallarem més. O ho farem més en forma. Sense parar i Carnestoltes, fan poques soltes. Jo ara el que estic fent és fer un foradet que després mos servirà per a retallar millor. Els ulls és la zona més complicada, ja que l'estar al mig costa més. Vos recomano utilitzar unes estisores petites per poder arribar més als llocs. I ens fa ballar sense parar. Els ulls. I ara passarem a fer el forat per a la boca. Jo he retallat poquet, però com més gran ho fareu, més lloc per a respirar tindreu. Carrosses de tots colors, molta gràcia i mil cançons. Passarem a fer els dos forats per a després poder ficar el fil, la llana o el que vulguéssim i que se mos aguanti la cara. Hi ha gent que diu que és el rei, altres no poden anar amb ell. Quina festa al carnaval, ara fem tots l'animal. Veieu? Ja ho tindríem. El següent que farem serà fer les orelles i el cabell. Per tant, reservarem l'ouera i agarrarem la cartolina, el full, el que tinguéssim per casa i ho dibuixarem. Vos recomano que féssiu com una petita solapa per a després poder-ho pegar millor. I Carnestoltes, fan poques soltes, i ens fa ballar sense parar. Per a que quedin igual, ne retallarem una. I després la calcarem. Hauria de quedar un tamany així. I Carnestoltes, fan poques soltes, i ens fa ballar sense parar. I Carnestoltes, fan poques soltes. I ja tindríem les dues orelletes. Per a fer la part de dins,
Podeu fer-ho en cartolina negra o pintar-ho com vulgueu. Jo, per exemple, ho pintaré en un pilot o en un permanent. Ja les tindríem. Les deixarem en un costadet i passarem a fer el pèl. Jo ho faré en cartolina negra, però si no teniu cartolina negra, podeu agarrar un full i pintar-lo de negre. Per tal que després s'apegui millor, jo he optat per fer-ho en una solapa un poquet més gran i farà més bona pega. La forma del cabell és més o menys com una corona. Un cop fetes les orelletes i el pèl, serà moment de pegar-ho. Jo utilitzaré cola blanca i un pinzell, però ho podeu apegar el que tingueu per casa. Sortim al carrer amb disfresses de pirates i princeses. El mes de febrer ha arribat i Carnestoltes ha tornat. Hi ha gent que diu que és el rei, altres no poden. Veieu? Així s'apega molt millor. Intenteu que quedi una miqueta al centre de la cara. I deixarem que se seque. I amb les orelles, el mateix. Ara fem tot animal i carnes totes, poc poc que soltes. Hauria de quedar una cosa així. Ara deixarem que se seque un poc i passarem a fer l'onasset. Per fer el nas, caldrà que recuperem la part de l'ouvera que havíem reservat. I el farem amb això. Veieu? Ho retallarem així. Ara lo pintarem i utilitzarem tèmpera de color negre, però ho podeu fer el que vulgueu. Retoladors, colors, permanent... Mentre deixem que se seque un poc i per a fer que el nas tingui un poc més de relleu, jo he optat per fer els dos forats amb cartolina blanca. Ho podeu fer també en un full. Més o menys, amb un tamany així, estarà bé. I ho apegarem. Ficarem un forat cada cantó. Carrosses de tots colors, molta gràcia i mil cançons. Fem una rua al carrer, que ens ho passarem molt bé. Veieu? Ha de quedar una cosa així. Un cop ens ha quedat una cosa així, serà moment de pegar-ho.
i ho apegarem més o menys en aquesta altura. Però si vos agrada més a dalt, doncs ho podeu fer més a dalt o més a baix, com vulgués fer. I apretarem un ratet. Un cop apegat el nas, serà moment de començar a dibuixar els detallets de la cara. Primer, per a no equivocar-nos, ho farem amb un llapis. Començarem fent les ratlles de la zebra. Vos aconsello que més o menys la féssiu per on queda el pèl de la zebra. I després també en podem fer una per on queden les orelles. Podeu fer-ne tantes com vulguésseu. Que diu que és el rei, altres no poden anar amb ell. Quina festa el carnaval, ara fem dos animal. I carnestoltes, fa poc que soltes. Una vegada dibuixades les ratlles, passarem a pintar-ho. Jo el primer que faré serà pintar els ulls per a donar-li més profunditat. Com aquí. Seguirem pintant les ratlles. Ho podeu pintar en un permanent, en rotuladors, en diferents tipus de colors. Soltes i ens fa ballar sense parar. Totes les ratlles estan pintades. Mireu com ha quedat. Ha quedat xulíssim. Ara només quedaria ficar el cordell. Podeu utilitzar qualsevol cosa que tingueu per casa. Uns cordons, unes sabates, una goma elàstica, llana... Un cop fet el pas final, que és posar el cordell detrás la careta, ja la tindríem acabada. Què? Us agrada com ha quedat? Ara serà moment de passar a fer el vestit. Necessitarem una bossa de basura blanca i una bossa de basura negra. Primer utilitzarem la bossa de basura blanca i per a que quedi millor tallarem l'arça. L'ansa, passarem a marcar el que serà el coll i els braços. Primer, marcarem el costat d'un braç. I per a que després quedin els dos totalment iguals, el que farem serà dividir la bossa per la meitat i marcar-ho. I ho retallarem. Una vegada tindrem retallat el coll i els dos braços, serà moment de fer les ratlles negres. Per tant, deixarem aquesta bossa en un costat i agafarem la bossa negra. O sigui, per tal que mos quedi doblat, girarem la bossa pel mig.
i començarem a fer tires. Caldrà que més o menys totes siguin de la mateixa amplada. Veieu? Haurien de quedar més o menys així. Caldrà que en feu moltes més, però jo ne faig dos per ensenyar-vos-ho. Ara les obrirem i de cada tira que farem me'n poden sortir dos, per tant, ho aprofitarem. Tot seguit, agafarem la bossa blanca i la cola. I en forma de V les anirem apilant. Podeu utilitzar un pinzell bastant doble i així anireu molt més ràpid. Posem una disfressa per saltar, cantar i ballar. Tiro-liro, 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 tiro-la. Quan arriba el Carnestoltes, tots sortim a passejar. Tiro-liro, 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 tiro-la. Ara arriba i en forma de V ho anirem apegant. Caldrà que aneu tallant tires i les aneu apegant fins que us quedi una cosa com aquest llaç. La zebra és el disseny que us hem ensenyat nosaltres, però podeu fer-ne un munt. Com més creatius, més divertit. Ara us ensenyaré diversos dissenys que han fet nosaltres, com per exemple este. L'han fet amb paper de colors, goma eva i també està fet amb una ouera. És super senzill. Aquest, fet també amb una ouera, hem utilitzat les plomes que ens van sobrar de Pasqua. També és reciclat i amb goma eva. Mireu este que xulo, és un conillet. Està fet amb goma eva i amb una ouera que l'han pintat amb temperes de color roig. Podeu fer-ho del color que vos agrada. I per finalitzar, vam fer una girafa. Està feta amb cartolina i pintada amb retoladors. Us animeu a fer les vostres creacions i compartir-les a les xarxes socials? Així podrem veure entre tots les creacions que han fet. Una abraçada molt forta i fins la pròxima. Adeu!